I us fem ara un apunt important per a aquells que tingueu ciclomotors. El proper dia 11 de juny s'instal·larà els dominics a les Pinedes l'oficina mòbil d'ITB. Des de febrer d'aquest any, els ciclomotors de més de 3 anys d'antiguitat estan obligats a passar la inspecció tècnica, igual que fins ara ho feien els cotxes. I no disposar de la ITB en regla pot ser causa de multa, així que tots els ciclomotors de Cardedeu de més de 3 anys tindran l'oportunitat de passar-la el proper 11 de juny sense necessitat de desplaçar-se a Granollers. L'ITB mòbil s'instal·larà de les 9 del matí a la 1 del migdia a les Pinedes, al barri dels Dominics. Però cal demanar cita prèvia a l'oficina d'atenció al ciutadà de l'Ajuntament al 93-844-4004, a tots els matins de 9 a 2. Si voleu més informació, podeu visitar la pàgina web de la Generalitat www.gencat.cat/ITB.